en nom de l'IRB de Lleida i de la Universitat de Lleida, estem molt contentes d'estar aquí i de poder transmetre'ns la nostra passió per la ciència i la nostra voluntat de que, com ells han dit, diferents camps de la ciència us interessin, no? I començar o ampliar les espurnes d'interès, de vocació, de passió que teniu per tots els camps de la ciència, de la tecnologia, de la innovació, etc. No m'enrotllo jo tampoc, que anem ja una miqueta després de temps. Com us deia al principi, Besenspiracy és un esdeveniment que fem tant a Barcelona com a Lleida, el que vam començar l'any 2018 i el que volem a l'equip de persones voluntàries que ho fem des del principi és transmetre la ciència a tots els públics d'una manera que sigui entretinguda, que sigui propera i que convidi a totes les persones a interessar-se per aquest sector i per aquest àmbit de la societat i del treball també, no? Inspiracy, aquesta jornada en particular en la que estem avui, és un esdeveniment molt especial perquè el públic sou persones que esteu estudiant, que esteu o a l'ESO o al batxillerat i moltes de vosaltres esteu encaminades cap a una possible carrera científica o cap a les primeres passes d'una carrera científica i el que volem és posar-vos en el contacte més directe possible amb persones que són joves investigadores, joves investigadors, persones que estan en el món de la ciència en les etapes primerenques, tot i que també a vegades veureu persones en etapes més avançades, però volem connectar-vos amb científiques i científics i que tingueu l'oportunitat, ja ho veureu després, de fer preguntes directament i de connectar al màxim possible amb les persones que fan la ciència. Parlarem de molts temes, això ja ho hem anat veient. Hem de dir que estem molt agraïts a totes les entitats que d'una manera o altra han col·laborat amb l'esdeveniment, amb ponents que venen a parlar o havent donat formació a ponents que venen a parlar, i el CREAF i l'Esfera Climàtica, SQ Lingüistes Forenses, l'Agència Internacional d'Investigació contra el Càncer, evidentment l'IRB de Lleida i l'IRTA, l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras, la Universitat d'Edimburg i la Universitat de Lleida. De tots ells venen les nostres persones ponents i també hem de dir que estem molt agraïts a nosaltres mateixos per fer aquest esdeveniment, a totes les persones que formen l'equip de Besenspiracy, Hablando de Ciència, que és una associació de divulgació científica que també ens ajuda a poder fer l'esdeveniment, i, evidentment, a l'IRB de Lleida i a la Universitat de Lleida que organitzen aquest esdeveniment i sense els quals estar aquí no seria possible. I, evidentment, també a tots vosaltres, perquè si no això no tindria sentit, no? Ho fem per vosaltres. També a la FECIT, la Fundació Espanyola de Ciència i de Tecnologia, que col·labora, que ens ajuda financerament. I abans de començar amb les xerrades us comentem un parell de coses més. Per nosaltres és molt important posar en valor la diversitat en la ciència, el fet que la ciència és una activitat humana i, per tant, la diversitat forma part d'aquesta activitat. Hi ha moltes dones en ciència, i avui parlarem molt d'això, però molts cops han sigut oblidades o ho han tingut més difícil, i per això volem posar en valor les seves històries, tant de dones en la història de la ciència com de dones en l'actualitat de la ciència, com també de persones que pertanyen a grups minoritzats, a la diversitat, a la ciència diversa, inclusiva, accessible, equitativa, a persones racialitzades, persones LGTBIQA+, persones amb diversitat funcional, amb discapacitat, amb malalties, amb diferents nivells socioeconòmics. Reivindiquem que la ciència no és aquella imatge que durant molta part del segle XX i en el segle XIX es volia que tinguéssim, o com funcionava la ciència aleshores, que hi havia molts homes amb molts diners, molt allunyats de la societat, fent la seva cosa. Reivindiquem que la ciència és una activitat per tothom i que tothom pot formar part d'ella, i que quan
la ciència està formada per equips diversos, és una ciència millor i ens permet conèixer millor el nostre entorn i millorar més la societat. Per tant, veureu que abans de cada xerrada anirem presentant mini-biografies de persones de la ciència diversa, inclusiva, accessible, equitativa, que les nostres ponents han triat per presentar-vos-les. A més, ens agrada que aquests esdeveniments, Inspiracy Lleida, tinguin una mena de fil conductor del que anem parlant en diversos moments i enguany hem triat com a fil conductor la Martina Castells i Vallespí, una metgessa catalana. Ella va néixer a Lleida l'any 1852 i va ser una de les 3 primeres dones a Catalunya i a l'estat espanyol a llicenciar-se en Medicina l'any 1882, amb altres 2 doctores que també eren catalanes, i a més va ser, per un breu marge, i hi ha hagut una mica de lío historiogràfic amb això, una mica de dubte, però ara sabem que va ser aquesta dona nascuda a Lleida la primera doctora en Medicina. Abans us parlaven del doctorat, doncs el doctorat com a grau acadèmic, grau del coneixement més alt, la primera dona en Espanya que va aconseguir-ho en Medicina va ser la metgessa catalana lleidatana Martina Castells i Vallespí. Ella provenia d'una família de metges lleidatans, el seu pare, el seu avi, el seu germà també havien sigut metges, i de fer aquesta tesi amb un tema que tenia a veure amb la reivindicació que fem de la seva persona com a primera dona a doctorar-se a l'estat espanyol i a Catalunya. El títol de la tesi és una mica del segle XIX, Educación física, moral e intelectual que debe darse a la mujer para que contribuya en grado máximo a la perfección y la dicha de la humanidad. Sona bastant rimbombant, però en el fons el que ella defensava era l'educació de la dona com a clau del benestar social. I avui parlarem una mica més de temes relacionats, de com aquesta perspectiva de gènere en recerca i en medicina és molt important. En el seu cas, aquesta tesi se centrava en les figures de la mare i la filla, l'evolució de la representació de la dona al llarg de la història, que és un tema que encara enguany hi donem moltes voltes a com és aquesta representació, a com ha de ser millor i més positiva, i també la relació entre educació femenina i felicitat. Fins aquí una mica la introducció. Ara passem a les xerrades. M'ajudeu a treure això de darrere? No, tu no pateixis, ja m'ajuden aquí. Traiem una mica això perquè els ponents no... Posa-ho allà, potser. Perquè els ponents no caiguin. Merci. Bueno, aquí teniu el programa també imprès, parlarem de diferents temes, tindrem 2 seccions amb una pausa al mig. En aquesta secció tenim ponents que o bé investiguen a Lleida o bé venen de Lleida, així que parlem de com la recerca lleidatana, la recerca del nostre entorn, és una recerca puntera, com han dit també en la benvinguda. Al final d'aquests torns de preguntes voldrem que feu preguntes a les persones ponents. De fet, com cada any, sortejarem un llibre de divulgació científica entre les persones que participeu en aquestes preguntes. Vosaltres podeu decidir si us quedeu el llibre o si el doneu al vostre institut o si us el repartiu entre la classe, el que sigui. Ja la persona que rebi el llibre que ho decideixi. Per tant, us recomanem que estigueu atentes per fer aquestes preguntes després i perquè la part de preguntes sigui entretinguda i interessant. Després tindreu una petita pausa. Tornarem amb una sessió que hem anomenat un passeig per la ciència, en el qual tindrem persones que venen de fora a explicar-nos també la ciència que fan en diferents temes i també podreu fer preguntes i acabarem en aquell moment. Per la gent que està connectada a YouTube,
comentar-vos que hi havia un error en la caràtula i suposo que en el programa ho teniu bé, però acabem més o menys a 2:45. Vosaltres que esteu aquí també que ho sapigueu, acabarem totes més o menys a 2:45. Aleshores, comencem. La Georgina Lins ens porta aquesta xerrada sobre... Sí. No em feu cridar? Soc de campo. Sobre la importància d'un sòl sa per al planeta i els seus habitants. Ella és treballadora i investigadora del programa de fructicultura de l'IRTA, a l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, i com a persona destacada de la ciència diversa i inclusiva ens porta la Katherine Johnson, una matemàtica afroamericana que va participar a la carrera aeroespacial, en particular dels Estats Units. Va ser una de les dones que en aquell moment, als anys 60, la seva feina era literalment de ser calculadores humanes, és a dir, es dedicaven a fer càlculs i això era molt, molt, molt important perquè en aquests càlculs es basaven moltes de les missions espacials, en aquest cas dels Estats Units. Ella va estar involucrada en la missió que va portar la primera persona dels Estats Units a l'espai i de la missió de l'Apolo 11 que va portar les primeres persones a la Lluna. La Georgina ens parla d'ella com a representant d'un col·lectiu de dones que va ser imprescindible per aconseguir això tan important per la nostra tecnologia, per la nostra societat i que molts cops han sigut invisibilitzades. Les calculadores humanes, aquestes dones matemàtiques, que a més moltes d'elles eren persones racialitzades. Si us interessa el tema, hi ha alguna pel·lícula sobre la seva vida, crec, segurament, ves que ja l'heu vist, no me recordo el nom, per tant no el diré, però si busqueu a Google segur que ho trobeu. Ella és la Katherine Johnson i ens ve a parlar a continuació la Georgina Lins sobre la importància d'un sòl sa per al planeta i els seus habitants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Simon, per convidar-me a participar en aquest esdeveniment d'Inspiracy i la veritat és que me fa moltíssima il·lusió estar davant de pràcticament 300 estudiants de batxiller d'instituts de Lleida, alguns esteu també per YouTube. I quan jo tenia la vostra edat no m'hagués imaginat en la vida d'estar davant d'un escenari i de parlar a joves com vosaltres sobre ciència. I us parlaré sobre una ciència molt concreta que fa referència al sol, això que trepitgem, i de la importància que té aquest sol sobre el nostre planeta i sobre els seus habitants. Per què? Perquè el sol és aquell medi on tot comença, la vida ens comença al sol, i de fet en aquesta imatge veieu, no sé si apunta aquí dalt, veieu aquest dibuix que diu que el sol és allà on comença l'alimentació, els aliments. Fixeu-vos que veiem vegetals, però a la voreta també hi veiem una vaca, un superanimal enorme que està menjant d'aquests vegetals que provenen de la terra. He agafat aquest dibuix, aquesta infografia, i al llarg d'aquesta ponència veureu infografies que han estat elaborades per la FAO. Veureu aquest símbol, aquesta rodona on hi ha una espiga al centre, i és que la FAO és l'organisme mundial més important en relació a la producció d'aliments i a l'agricultura. Jo que em dedico a la ciència agronòmica, jo soc enginyera agrònoma per la Universitat de Lleida i també doctora en agronomia, soc una investigadora de bota, ja veieu el calçat que porto. No porto mai bata, sempre vaig amb la bota, amb la sabata de camp per trepitjar aquest sòl que nosaltres hem de protegir. Aquesta soc jo a camp, fent una xerrada de transferència de tecnologia, parlant a agricultors, agricultores, a tècnics i a tècniques, lo important que és protegir el sòl i com podem nosaltres protegir el sòl per conservar-lo. Però la veritat és que jo ara ho sé, lo important que és, perquè porto una trajectòria bastant llarga, estic en aquests temes, però quan tenia la vostra edat, i aquesta soc jo, quan tenia la vostra edat, aquí exactament tenia 16 anys tenia aquí, jo en aquesta època, si algú em preguntés sobre la importància del sòl sa, funcional, per al planeta i els seus habitants, doncs la veritat és que no sabria pas què dir. Si a mi m'ensenyen aquesta frase,
Sé molt bé què és el planeta, ho tenia molt clar, i més m'agradaven molt aquests aspectes, tant del planeta com dels astres, també per això he triat a la Katherine Johnson. Sabia molt bé què eren això dels habitants, ho tenia claríssim, i de fet, quan jo tenia la vostra edat, als anys 80, doncs els problemes de superpoblació mundial, les projeccions de creixement mundial eren terribles i era un tema que preocupava bastant, no? Però quan jo em mirava aquesta frase, si jo m'hagués mirat aquesta frase quan tenia 16 anys, només m'hagués fixat en una cosa, i és en la paraula sol. I per què en la paraula sol? Doncs perquè és una paraula que és un monosíl·lab, ja ho sabem tots que és un monosíl·lab, i que ha estat agraciat per un accent diacrític. Llavors ja sabeu que lo important... Hi ha alguna professora de llengua per aquí o totes som de ciències? No? No? Catxis, bueno. Li diu a la professora de ciència que he parlat de llengua que he parlat d'accents diacrítics. Jo em fixava en això, en l'accent diacrític, perquè clar, si feien faltes d'ortografia, aquella puntuació a l'examen ens baixava una mica, fins i tot en exàmens de ciència. Jo em fixava en aquest accent que sabia que quan sol, parlàvem de sol, allò que nosaltres trepitgem, havia de portar accent. I de fet, quan em passaven a pictogrames per ajudar-nos a recordar quan una paraula portava accent, quan un diacrític portava accent i quan no el portava, doncs hi havia dibuixos. I fixeu-vos com representen sol. El sol sense accent és l'astre enorme que tenim, que ens dona llum i que permet a les plantes fer la fotosíntesi. És la nota musical. És aquell sentiment de no tenir a ningú, una està sol, una està sola. I la paraula sol amb accent fa referència al que trepitgem. I fixeu-vos com n'és de curiós, que quan representem la paraula sol, allò que trepitgem, hi ha la terra, però aquí dalt, què hi ha? Això és una planta. I no és casual que la representació de sol sempre estigui lligada a una planta, i és que el sol es defineix com el medi natural allà on creixen les plantes. Definim el sol com el medi natural allà on creixen les plantes. Plantes de qualsevol tipus. Plantes que trobem en sistemes naturals, en boscos, en matollars, o plantes que trobem en sistemes una mica més artificials, com són els sistemes agraris. Així en el sol és on creixen els cultius. Creix el blat amb el qual es fa el pa i podem menjar el nostre típic pa amb tomata. És el sol on creixen les tomates per fer el pa amb tomata. Per tant, fixeu-vos que el sol és el medi natural on creixen les plantes. I com es forma el sol? La formació del sol triga milers d'anys a que es formi un sol. Comencem amb la que en diem la roca mare, que és aquells materials minerals amb els quals el nostre planeta estava format en els seus inicis. I aquestes roques inertes, aquestes roques fortes, evolucionen al llarg del temps, evolucionen perquè el clima hi actua, hi ha la pluja, hi ha el sol, hi ha la radiació, tot això va transformant aquesta roca mare. En aquesta roca mare també hi van començant a viure diferents tipus d'organismes, organismes més petits, microbis, organismes ja més complexes, que al llarg del temps van transformant aquesta roca mare en el qual no hi pot créixer planta, la van transformant en un producte completament diferent, en un producte meravellós, que és el sol. I el sol, quan nosaltres els analitzem de què està fet el sol, veiem que hi ha una part del sol que té una fracció que en diem la fracció mineral, que és aquella que prové dels inicis, ve a ser un 45% del sol té aquests components que venen de la roca mare, però també té altres elements. Té aigua, l'aigua és vida, té aire, l'aire permet la respiració de les arrels, respiració dels microorganismes que hi viuen, i té matèria orgànica. El sol té matèria orgànica que ja està morta, que prové dels cadàvers, d'aquells microorganismes que han viscut al llarg de molts anys, d'aquelles arrels que s'han mort i tornen a formar part d'aquest sol, cohesionen el sol, la matèria orgànica, estructura el sol, la matèria orgànica dona esponjositat al sol. Després veurem l'important que és això. I aquí m'agradaria d'aquesta imatge, elaborada per la FAO, m'agradaria destacar una coseta. Què és això d'aquí? Aquesta estrelleta, que després ho resumeixo aquí, i diu que el sol es triga 1.000 anys a produir un centímetre de sol. I ara m'agradaria que us mireu les ungles.
La llargada de la vostra ungla més o menys fa 1 centímetre, a no ser que portem extensions i aquestes coses. La llargada d'una ungla fa aproximadament 1 centímetre. Necessitem 1.000 anys per fer 1 centímetre, per fer una ungla de sol. Fixeu-vos què n'és d'important. I ara vaig a dir la meva frase preferida, que dic en les xerrades quan parlo de sols. La meva frase preferida és que el sol és un recurs natural no renovable a escala humana. El sol és un recurs natural que no es renova a escala humana. I això és fonamental, perquè si nosaltres fem malbé el sol al llarg de la nostra vida, fem accions que erosionen el sol, que porten a la pèrdua de la qualitat del sol, que porten a la destrucció del sol, trigaríem 1.000 anys a restaurar una miqueteta de sol, a restaurar una ungleta de sol. I per tant, nosaltres hem de tenir com a objectiu primordial com a societat protegir el sol, perquè el sol és un tresor. El sol és un dels béns més preuats que tenim nosaltres. I és que el sol ens permet la vida a la nostra Terra, ens permet la vida al planeta. Si un sol està sa, és fonamental per permetre aquesta vida a la Terra. I aquí veieu diferents funcions que realitza el sol. I ara vaig a desobeir una mica les instruccions de l'organització que m'han dit no diguis paraules, no facis paraules molt científiques perquè si no perden l'atenció, bla, bla, bla. Però ho sento molt. Simón, n'he de dir una paraula i és que el sol ens dona una sèrie de serveis ecosistèmics. Serveis ecosistèmics és una paraula que m'agradaria que recordéssiu perquè ens explica què és allò que ens ofereix, què és allò que ofereix al nostre ecosistema, què és allò que ens ofereix a nosaltres. I per tant, és bastant important fer servir ja aquestes paraules. Doncs bé, ens proporciona el sol una sèrie de serveis ecosistèmics que vosaltres veieu aquí en aquesta roda i en destacaré només uns quants, uns que ens interessen molt. Un és que el sol permet la producció d'aliments, ens permet tindre la panxa plena perquè els humans tenim la costum de menjar uns quants cops al dia i si pot ser una miqueteta variat. Per tant, el sol ens ajuda a la provisió d'aquests aliments. El sol també ens actua com a segrestador de carboni. Heu sentit a parlar del canvi climàtic, que sí? Sí, no? Sí? Que aixequi el braç que hagi sentit a parlar de canvi climàtic. Vale, m'estava espantant. Ja sabeu que emetem bastant diòxid de carboni a l'atmosfera. Diòxid de carboni, suposo que sabeu quina fórmula té. I aleshores el diòxid de carboni té bastant, òbviament, carboni i hem d'evitar que marxi a l'atmosfera perquè ens incrementa molt els efectes de gasos hivernacle i el sol ens actua com a absorbent. El sol també és un purificador d'aigües, és un gran filtre d'aigües. El sol també ens ajuda al reciclatge de nutrients. Penseu que les plantes, quan anclen les seves arrels al sol, extrauen nutrients, extrauen nitrogen, fòsfor, potassi, sofre, tota una sèrie d'elements que formen la seva estructura. Aquests vegetals algú se'l menja, algun herbívor se'l menja, i aquest herbívor o bé és consumit per un depredador o bé ell mateix mort, però en tot cas tots els animals acaben fent caqueta. Aquí veieu els excrements d'aquests animals, formen part dels fems que després incorporem a la terra i aquests nutrients tornen al sol. Per tant, el sol ens actua com a reciclador d'aliments. Dintre del sol també hi viuen tota una sèrie d'organismes vius, tant a nivell microscòpic com a nivell ja molt més gran, diferents cucs, diferents insectes també habiten al nostre sol. El sol també és com una esponja, i ara m'agradaria que visualitzéssiu una esponja, d'acord? Una esponja que podem utilitzar per banyar-nos, una esponja, visualitzeu una esponja. I ara imagineu-vos que en aquesta esponja hi afegim aigua, i afegim aigua en aquesta esponja que ara us esteu imaginant. Aquesta esponja anirà absorbint aigua, i això ho fa el sol. I això és important que ho faci per evitar que l'aigua corri i afavorir que es vagi infiltrant i vagi quedant-se al sol, que és bastant important. Però ara imagineu que aquesta esponja, en lloc d'estar així mullideta i esponjosa, la comprimiu, la premeu. I amb aquesta esponja que està comprimida, que està compactada, hi aneu afegint aigua. Absorbirà aigua aquesta esponja compactada? N'absorbirà molt poqueta. I el sol passa el mateix. Quan el sol està compactat, quan el sol està degradat, té molt poca capacitat d'absorbir aigua. I això és fatal per les plantes, perquè ja sabeu que les plantes necessiten aigua que
l'absorbeixen del sol. Per tant, com més capaç sigui el sol d'absorbir aigua, millor funció farà per proporcionar, per ser substrat de vida. Serà més sa, serà més funcional. En el sol també hi anclem els nostres edificis. Ara estem en aquest auditori fantàstic de la Universitat de Lleida, que està anclat amb aquest sol. Sense sol no podria pas ser. Del sol també en traiem nosaltres també materials de construcció per poder realitzar, tenir aquests edificis. Fixeu-vos, com n'és de funcional i d'important d'un sol, i a més que sigui sa per la vida a la Terra, per aquests serveis ecosistèmics. Però el sol està en perill, el sol està amenaçat, i està amenaçat per processos que fem nosaltres, els humans. Està amenaçat per les deforestacions que nosaltres fem en boscos. Imagineu-vos que en un bosc el talem, això passa bastant, sobretot a l'Amazones, talem el bosc i el deixem despullat a l'intempèrie. Aquest sòl està molt exposat als processos d'erosió. És terrible tindre el sòl despullat, cal que estigui vestit. La superpoblació. La superpoblació humana és una amenaça molt greu pel sòl. Com més població hi ha, més superfície pavimentada tenim del planeta, perquè nosaltres quan construïm ciutats, construïm pobles, construïm petits assentaments, ens agrada que no hi hagi pols al carrer. I per tant, l'asfaltem. I per mi el cas més flagrant d'asfalt i més terrible d'asfalt són els aeroports. Els aeroports, perquè els avions aterrin amb seguretat, han d'estar asfaltats. I a més, moltes vegades els aeroports, que clar, necessiten superfícies planes, estan en zones com deltes. I aquí a Catalunya en tenim un, l'aeroport del Prat del Llobregat. Aquest aeroport està a una de les zones més fèrtils de Catalunya. I tenim una zona, que és la zona del Delta del Llobregat, una part d'aquesta zona que està pavimentada, està segellada per l'aeroport. Per tant, a l'hora de construir infraestructures, pensem molt bé on les posem, perquè no ens podem permetre el luxe de perdre sòls que són molt fèrtils. I després també hi ha certes pràctiques agràries, hi ha certes maneres de fer l'agricultura que estan resultant molt agressives amb el sòl. Però la bona notícia en relació a l'agricultura és que si hi ha pràctiques que són terriblement agressives, també hi ha pràctiques que són terriblement protectores del sòl, que eviten imatges com aquesta que teniu en pantalla, que veieu un sòl completament despullat i un sòl que està completament erosionat. I quina agricultura és aquesta, que és la que protegeix el sòl? És una agricultura que en diem agricultura regenerativa. Aquesta agricultura té com a objectiu produir aliments, com totes les altres agricultures, que és, si no, l'agricultura, aquella activitat humana que ens proporciona aliments cada dia, però és una agricultura que posa el focus en la protecció del sòl, perquè, com diu la FAO, el sòl és allà on comença tot, on comencen els nostres aliments. Per tant, és una agricultura que protegeix el sòl a la vegada que ens proporciona una quantitat acceptable d'aliments i a la vegada també que ajuda a segrestar carboni i a la vegada també que ens ajuda a incrementar la biodiversitat. I com ho fem tot això? Doncs ho fem amb molta recerca, ho fem treballant en comunitat de moltes científiques, de molts científics que estudiem com podem fer d'aquest món un món millor, però també hi participa la ciutadania. Ciutadania com vosaltres i de fet l'any passat vaig tenir un estudiant que estava fent el TDR en temes de sòls. Per tant, la ciència, com dèiem abans, sí que la fem la comunitat científica, però la participació de la ciutadania i sobretot de la ciutadania jove que veniu amb idees molt fresques és fonamental també per fer avançar la ciència. I aquesta ciència l'hem de portar a la pràctica. I nosaltres transformem aquesta ciència bàsica en coses molt pràctiques, en recomanacions molt pràctiques que podem donar als agricultors, a les agricultores i a tots els tècnics, agrònoms, aquests enginyers agrònomes que gestionen les terres agràries. I us en posaré només 3 exemples. Treballem amb el llaurat, a minimitzar el llaurat, en fer que no sigui tan necessari aquesta passada amb arades a les finques agràries. Per què? Perquè quan nosaltres treballem el sòl, quan el llaurem, l'estem exposant a les inclemències del temps. L'estem exposant sobretot a erosió eòlica, erosió pel vent. Si fa molt vent, aquí la terra se'n va. I si plou molt torrencial, l'aigua s'emporta el sòl. I hem dit que el sòl és un recurs natural no renovable a escala humana, per tant hem de protegir el sòl. Utilitzem també adobs
fertilitzants d'origen orgànic més que no pas d'origen mineral. I per què això? Perquè nosaltres hem vist a través de la recerca que quan adobem amb fertilitzants orgànics ens incrementa la matèria orgànica d'aquest mateix sòl i això fa que absorbeixi i segresti més carboni, important pel canvi climàtic, i també que sigui capaç d'emmagatzemar més aigua, important també per gestionar períodes de sequeres. I per últim, vegetació de cobertera. Volem tenir el sòl cobert de manera permanent de vegetació viva, perquè la vegetació viva ens aporta biodiversitat i ens aporta també fixació de carboni. Per tant, jo treballo en agricultura regenerativa per protegir el sòl, per fer que l'agricultura participi a formar un món molt millor que no pas el que estem nosaltres. És que també penseu que la protecció del sòl, com deia, és fonamental perquè del sòl ve el 95% del que nosaltres mengem. Del sòl ve el 95% de tots els aliments que nosaltres mengem. Per tant, si perdem el sòl, perdem aquesta capacitat de producció d'aliments. I no només això, sinó com hem vist abans, que el sòl ens dona tota una sèrie de serveis ecosistèmics, de funcionalitat, que bàsicament el sòl és aquell element que permet la vida a la Terra perquè el sòl és allà on tot comença. Moltes gràcies.